el marc de l'anuari d'aquest any, un dels temes principals és l'era de la inseguretat. I per això hem convidat al Marina Garcés, que és filòsof, activista i professora a la Universitat Oberta de Catalunya. És autora de diversos llibres d'assaig, entre els quals destaquen Filosofia inacabada, Nova il·lustració radical, El temps de la promesa o La condició pòstuma. Avui parlarem d'aquests dos llibres per entrar dins aquest tema de la inseguretat. Marina Garcés, benvinguda a SIDOP. Hola, moltes gràcies. Què ens està passant? És la primera pregunta. En el llibre de la Nova il·lustració radical comences dient que estem en una condició pòstuma, que és després de la postmodernitat. Si la postmodernitat era un moment d'obertura, d'esperança, de llibertat, de diferència, de globalització, avui estem en aquesta condició on sembla que tot s'acabi, que tot és insegur, tot és precari. Com dius en el llibre, la destrucció irreversible de les nostres condicions de vida. Què ens ha passat? Què ens ha passat? Jo penso que heu encertat molt a posar en el centre d'una de les característiques del nostre temps aquest concepte d'inseguretat, que incorpora molts sentits, i que bàsicament penso que el que ens situa és en aquesta condició o en aquesta experiència del present, en què tot allò que és incert ho vivim com un perill o com una pèrdua. La incertesa ha existit sempre i, en canvi, insistim molt en els discursos públics i fins i tot en les converses quotidianes a dir, doncs, com que tot s'ha tornat incert, com que vivim en temps més incerts que mai. La incertesa gairebé és un principi de la física i no diguem de la vida, no? Que vivim i no sabem quan morirem i no sabem què passarà. Què passa quan la incertesa és sinònim d'inseguretat? Que vol dir? Inseguretat vol dir que alguna cosa ens fa sentir que estem en perill o que hi ha una amenaça o que hi ha alguna dimensió d'allò que no sabem que és inquietant i que és amenaçant. Penso que això és el que ens està passant, el que cal analitzar és per què i què ha portat a aquest sentit tan unívoc, no?, i tan negatiu de la incertesa, perquè la incertesa també podria ser sinònim d'obertura, de possibilitat, d'un no saber que ens invita a crear, a inventar, a transformar, a intervenir, a lluitar, perquè no és així. I el que jo analitzo sota aquesta idea de condició pòstuma que proposo en el llibre de Nova il·lustració radical és aquesta idea que, d'alguna manera, el que havia donat forma i sentit al que en dèiem futur ha quedat enrere. Ha quedat enrere, és com si s'hagués convertit en el nostre passat. I parlem del futur en passat, quan havíem de canviar el món, quan el progrés ens havia de conduir a una, no, doncs a unes societats més justes, més igualitàries, a una situació de dignitat, tot allò que incluïen aquest tipus de relats de futur. Què passa quan relatem el futur en passat? On som? Doncs som en un espai buit, en una espècie de futur enfosquit, on tot allò que no sabem ens amenaça. I en aquest present fosc hi entra aquesta paraula que s'ha posat de moda sobre la policrisi. Uh-huh. Sembla que estem en crisi constant. Els efectes reversibles del canvi climàtic, la pandèmia, crisis energètiques, inflació, crisi d'habitatge o les guerres entre Ucraïna i entre Israel i Gaza. No sabem aturar. Tot això és símptoma d'aquesta condició en el qual per pensar el futur ens basem en el passat? Sí, jo penso que l'estat de crisi, jo en diria, no, determina aquesta situació en què la indecisió, allò que no sabem com acabarà, es perpetua. No? O sigui que jo penso que més que sí que hi ha una policrisi, és a dir, hi ha moltes dimensions diverses i no necessàriament conjugables d'un estat de crisi ambiental, econòmica, de representació política, bèl·lica, de salut mental, la podríem incloure també, no?, en aquesta multiplicitat de la crisi, però jo crec que hi ha més encara. No són només una multiplicitat de crisis, sinó que són crisis que s'acumulen, una alimenta l'altra, per tant, no és només que en tinguem moltes, sinó que se solapen i s'alimenten. I, per una altra banda, que es tornen estats de crisi, és a dir, hem normalitzat o s'ha fet permanent aquest estat de crisi que ja és la nostra normalitat. Quan entenem que el concepte de normalitat i el concepte de crisi són antitètics o antagònics, quan la crisi és la nostra normalitat, on som? No? Com podem, d'alguna manera, això, tornar a relatar què podia ser allò que en dèiem una vida normal, que sempre és una construcció, evidentment, és posar paràmetres a allò que entenem que
és estable, que és durable, que funciona. No? Quan el que entenem que és estable, durable i funciona, ni és estable, ni és durable, ni funciona, on som, i sobretot cap on anem. La crisi permanent es converteix també llavors en un estat d'excepció permanent, que això és un tema que s'està analitzant molt ja des de... Bueno, jo crec que ja fa molts anys, des de la filosofia, per exemple, un filòsof com Giorgio Agamben fa molts anys que està dient que la democràcia s'ha tornat o funciona des del paradigma de l'estat d'excepció i de l'estat d'excepció fet permanent. Però això passa també a nivell polític amb les emergències, la gestió de les crisis com a, no, com això, com a estats d'emergència i d'excepció que impliquen doncs, interrupcions de tota mena de legislacions, de regulacions, ho hem viscut amb la pandèmia clarament, però ho estem vivint amb les qüestions climàtiques, ho estem vivint també amb aquesta mena de guerra que hi és i no hi és, i hi és molt clarament en uns territoris, però fa que tot sigui guerra i tot sigui excepció també a tot arreu. La qüestió és, la paraula crisi ve d'una paraula grega, que es deia igual, crisi, que volia dir això, no? Volia dir un estat d'interrupció de la, no? del funcionament, de, per exemple, d'un cos, perquè és un terme que ve de la medicina. I quan diem ha tingut una crisi mental o una crisi de salut, vol dir que no sabem si es curarà o no, o serà irreversible en les seves conseqüències. Estem vivint així tota l'estona. Per tant, la pregunta és com no com suportar-ho, sinó com desviar-ho. I en aquest estat d'excepció permanent, en aquesta condició pòstuma on les crisis són part de la normalitat, en el teu darrer llibre, El temps de la promesa, parles de la promesa. Què és això de la promesa? On hi entra aquí, la promesa? És una paraula que ens remet segurament a tots els que ens estiguin escoltant, a imaginaris potser una mica antics, no? Fer promeses d'amor, fer promeses de joventut, aquella idea que doncs, fins i tot que estudiar o anar a l'escola contenia una promesa de millora de la vida, fos a nivell personal o també a nivell col·lectiu, de transformació, d'emancipació, de dignitat. És a dir, que la vida inclou promeses i que fer-nos promeses és part de, bueno, d'anar construint una vida amb els altres, potser ens sona com això també, una mica pòstum, com d'una vida passada, però jo em vaig anar adonant quan treballava aquesta qüestió que en realitat, més que d'una vida passada, forma part d'una vida decebuda. Vivim, part de les nostres crisis és que vivim en la decepció o en la frustració de promeses que no han estat, de promeses de futur, de promeses personals, de promeses col·lectives, de promeses de revolucionàries, de promeses d'alliberament, de molts tipus, de les quals el que vivim és la seva cara negativa. No ha estat com havia de ser, no hem arribat on havíem d'arribar, no, els nostres fills no viuran millor que els seus pares, el futur pel qual no, tanta gent s'havia esforçat i lluitat no ha arribat, i fins i tot promeses polítiques molt concretes, vivim com cada dia són tergiversades o són decebudes. Clar, què en fem? Penso que és part del nostre estat de crisi aquesta decepció, aquesta frustració, que es manifesta en forma de ressentiment, també personal i polític, molts fenòmens que tenen a veure amb reaccions d'extrema dreta o amb posicions molt bel·licistes o molt, bueno, molt basades en una mena d'expressió política o antipolítica del ressentiment té a veure també amb aquesta frustració. I per tant, més que dir les promeses eren coses del passat, penso que s'ha d'entrar a analitzar què se n'ha fet, què ha passat, què se n'ha fet de tot allò que no ha estat, precisament per elaborar-ho no en termes de ressentiment, sinó d'una nova potència, d'una nova manera o d'una altra, no sé si nova, d'una altra manera d'estar en la possibilitat de comprometre'ns amb alguna cosa, que bàsicament és el que fan les promeses. Les promeses no són publicitat barata sobre una vida feliç, que això també és una banalització de la promesa. La promesa és la capacitat que tenim els humans de, a través de la paraula, a comprometre'ns en el temps i vincular-nos amb algú, perquè les promeses sempre es fan a algú, fins i tot pot ser a una mateixa, però com una altra, prometem a algú alguna cosa o algun desig i ens comprometem a fer que passi, no podem assegurar que passarà, però ens comprometem a fer que passi. Que això és d'una potència molt gran. Per què ho hem banalitzat tant o per què ens hem disgustat tant?
En el llibre dius que les promeses generalment venen des del poder. Els senyors feien promeses, Déu feia promesa en la paraula de Déu, l'Estat ha fet promeses, el sistema capitalista ha fet promeses, és una màquina de fer promeses. Com és que, malgrat aquesta decepció d'aquestes promeses incomplertes, tot i així seguim confiant en que, algun dia potser es compliran, en que anirà millor, tot i no anar, bé? Sí, per una banda hi ha això, que jo penso que la paraula que promet o la possibilitat de fer promeses és tan potent, encara que sembli tan fràgil, és tan potent que d'alguna manera, dic així mig en broma, fent una metàfora en el llibre, ens la van robar els senyors. No? Si els homes van robar el foc als déus, doncs els déus ens van robar la promesa. No? I clarament, doncs, almenys estem parlant dins del marc de la cultura occidental, la promesa és una paraula de senyors, és Déu promet la salvació al seu poble si es manté fidel, per tant és una promesa condicionada sempre, la dels senyors, perquè sempre és una promesa que es pot convertir en amenaça i en càstig. Si el poble no és fidel, Déu pot castigar. Els senyors del poder, els sobirans, el pacte de l'Estat mateix com a, no, com a pacte de sobirania s'estableix també des d'una promesa de protecció. L'Estat, bàsicament, és una promesa de protecció, tingui la forma que tingui, però també exigeix unes condicions a canvi de... Bueno, modernament n'hem dit de ciutadania, però en realitat vol dir de subordinació a aquest pacte de protecció dels senyors. Els senyors homes demanen en prometatge a les seves esposes també des d'un pacte entre cavallers, entre senyors, entre el pare i el marit, al qual la promesa, recordem la famosa pel·lícula, no? La princesa prometida, tots hem recordat aquest títol, què vol dir que el pacte de, no? La promesa implica un temps d'espera, de fidelitat a, fins a arribar a ser consumat en allò que ja és legitimat com a matrimoni. Per tant, també és una promesa que no és entre iguals, és entre algú que sol·licita i alhora demana a canvi algun tipus de servitud. I el capitalisme mateix jo penso que funciona també des d'una lògica constant de la promesa en què el senyor és impersonal, és aquest sistema que produeix promeses il·limitades i gairebé mai complertes d'èxit, de riquesa, de creixement, de prosperitat, fins i tot, perquè hi ha un missatge també en cert capitalisme, doncs, de creixement i de prosperitat, que avui ha topat amb els seus límits per tot arreu. Part de les nostres decepcions contemporànies és que aquestes tres grans promeses, salvació, protecció i riquesa, han quedat al descobert. Aleshores, hi ha dues respostes possibles, o enfadar-nos amb aquests senyors i tornar a demanar que n'hi hagi, que ens salvin, ens protegeixin i ens facin rics. Penso que és el que està passant en tota aquesta búsqueda de lideratges forts, de maneres de buscar, doncs, que una altra vegada algú encarni aquest lloc de poder i d'una promesa que salva, és un camí. I l'altre és dir per què les han de fer els senyors, les promeses. No tenim capacitat, precisament, entre iguals, de manera recíproca, de donar-nos aquesta paraula que crea vincle i compromís. Podem assajar, penso que ho hem fet moltes vegades històricament i també a nivell personal i íntim, però per mi una de les figures de l'emancipació seria recuperar la promesa entre iguals, no? Poder assajar aquest lloc on la paraula vincula i compromet, i la paraula vull dir tot, la manera d'estar en el món els uns amb els altres, i des d'aquí teixir una altra experiència del temps. Abans d'entrar en aquesta possible idea, orientació per la transformació, que seria recuperar aquesta promesa entre iguals, deixem parlar d'allò que fem, no d'allò que podríem fer, sinó allò que fem. I és la crítica avui en dia, la crítica a aquest sistema que no para de prometre il·limitadament, promeses que es van trencant. Parles de que són crítiques on només es proposen cures pal·liatives, com si no poguéssim sortir d'aquest sistema o d'aquesta condició de policrisis i d'alguna manera alleugen el dolor però no curen ni reverteixen ni transformen res. Per què res s'atura? Per què no hi ha canvis significatius? Per què la crítica no és més transformadora? Part del que per mi caracteritza el que n'havia dit condició pòstuma és aquesta idea d'acceptació d'una irreversibilitat. Hi ha irreversibilitats que són fets. Si la temperatura del planeta ja ha pujat més d'un grau i mig en el temps que no esperàvem, això ja ha passat d'alguna manera, no? Es pot girar o capgirar o no
no sé quins futurs, però diguéssim, aquest fet ja és irreversible. I en la vida hi ha molts fets irreversibles. La mort, sempre s'ha dit, no? És el més irreversible de tot, almenys pel qui s'ha mort. Però una cosa són les irreversibilitats com a fets i l'altra és la irreversibilitat com a destí. Aquesta idea que estem en mans d'alguna cosa que ja no pot aturar-se, aquest tren desbocat, se n'ha dit, no? Aquest capitalisme que ja no pot parar-se a si mateix i que fins i tot adopta relats que per mi són molt perillosos perquè activen imaginaris gairebé religiosos, no? De destí, de condemna, de càstig, d'apocalipsis. Estem en aquesta mena de dogma apocalíptic molt llaminer per la indústria cultural. Tot són sèries i pel·lícules avui dia sobre escenaris de destrucció massiva, de mons irreversiblement destruïts, en el qual només uns quants podran tornar a començar. No? Llavors veiem arribar doncs, a planetes estranys, gent que crea de nou el món des d'un lloc que ha hagut de travessar la seva pròpia destrucció. Ara això s'ha imposat com a relat constant, tant de... per la fantasia, però la fantasia construeix sentit i sensibilitat, però també en les nostres vides. No? Reiteradament arrasem amb tot per tornar a començar les nostres vides laborals, personals, psíquiques, aquest reset, no? que pot ser molt, això, molt llaminer, però és molt perillós. La pregunta és per què hem acceptat aquest relat sobre el nostre propi present i sobre el nostre propi futur. Per què és tan atractiu l'apocalipsi? Perquè és tan sexy, d'alguna manera, poder dir que tot s'acaba i que tot anirà malament. Jo penso que perquè en el fons ens descansa. Hi ha una impotència que sentim que davant del món, que penso que és bastant sensata, és a dir, si no ens enganyem, és bastant normal i bastant lògic que sentim que entre el que podem fer i el que podem canviar hi ha una gran distància. Bueno, situem-nos aquí. Però per suportar-la el que fem és gairebé desitjar que si jo no hi puc fer res, que no s'hi pot fer res en general, no? Que si no podem canviar determinades realitats del nostre entorn més immediat, és que tot està en mans d'una força obscura, diguem-ne com ni diguem, que se'ns està emportant. Retornen fins i tot relats de tipus, no?, astrològic, cosmològic, espiritualista, de molts tipus en el nostre moment per poder explicar aquesta impotència. Clar, aleshores aquí jo penso que el paper de la crítica està en un lloc molt fràgil perquè ràpidament sona només a algun tipus de o judici negatiu sobre el que passa. Algú que és crític ara és que és criticon, que ho troba tot malament, que veu que tot va... Que res ha estat el que havia de ser. Aleshores, la persona crítica és com això, la persona negativa, que està donant sempre missatges pessimistes, que està assenyalant que tothom ho fa tot malament, que els polítics no són el que havien de ser, que els mestres tampoc, que els pares tampoc, que la família s'ha anat a passeig. És a dir, no? Aquesta mena de dir, bueno, hi ha prou. O la impotència de la crítica. Aquest intent d'obrir altres maneres de mirar el món, que per mi és l'exercici principal de la crítica, no és jutjar negativament, sinó obrir altres maneres possibles de fer preguntes, de pensar i d'actuar, queda en un lloc gairebé testimonial, no? En un lloc de bones intencions, en un lloc de, bueno, tornem-ho a mirar, tornem-ho a fer, ho tornarem a fer, no? Dediquem tot aquest esforç a una tasca gairebé, doncs, això, testimonial de pocs resultats. Com sortim d'aquesta disjuntiva? Com fem de la crítica alguna cosa que sigui no només o negativitat o testimoni de que les coses podrien ser d'una altra manera? I aquí és on jo crec que, i amb això he insistit molt, i també sembla a vegades una mica ben intencionat i prou, el paper fonamental de l'educació. I l'educació no és fer... no sé, classes de pòstits de colors amb tallers bonics per nens que no sabem què fer-ne o joves que no sabem on posar-los a treballar. L'educació és prendre seriosament que som el que aprenem amb els altres, els uns amb els altres, i que això en pren càrrec històricament l'escola i el sistema educatiu, però és una tasca del conjunt de la societat. I que quan estem transmetent tots aquests discursos apocalíptics, tota aquesta idea que no només la nostra societat no té futur, sinó que sobretot els joves estan condemnats a no poder viure ja gairebé ni en aquest món, estem destruint realment qualsevol possibilitat de futur. I això ho estem fent, no està passant, això ho estem fent. No? I per tant,
entendre, i per això vaig escriure Escola d'Aprenents, un llibre on, per mi aquesta idea que, no, que si hi ha crisis educatives també és perquè la societat mateixa està en crisi i perquè no estem prenent com un assumpte col·lectiu i del conjunt de la societat la, no, el problema de l'educació, penso que és clau. I per mi seria un dels, no, un dels llocs des d'on plantejar això a nivell col·lectiu ampli. Dins d'aquest món apocalíptic, hi ha una solució que es planteja darrerament, que evidentment tu no veus com a solució, que és la intel·ligència artificial, que és també una promesa. Una promesa de progrés, de créixer, de saber, de resoldre les incerteses, les angoixes del moment. Però, evidentment, tu hi veus una distopia, una degradació d'allò que som. Cito un llibre, diu, humans estúpids en un món intel·ligent. Què bé, sí. Amb aquesta possible solució, que no ho és. Que no ho és. Jo penso que, bueno, faig dos apunts. Un sobre el concepte mateix de solució, és com el de... com el de catàstrofe o el d'irreversibilitat. Clar que necessitem solucions concretes per problemes concrets en qualsevol àmbit de la vida. Des d'un problema pràctic que puguem tenir en el dia a dia, l'hem de poder resoldre i solucionar, i tenim coneixements i tècniques i professions que ofereixen solucions per problemes concrets i també a nivell col·lectiu. Solucions educatives, solucions polítiques, solucions econòmiques, solucions de molt tipus. El problema per mi és quan convertim el concepte de solució en la categoria política principal i tot el que podem pensar només és justificable en termes de solució, perquè aleshores caurem en això que altres teòrics i jo també reprenc en els meus llibres, en aquesta ideologia del solucionisme. No? Només té veritat o condició de veritat aquelles teories o aquelles anàlisis de la realitat que ja continguin en elles mateixes la seva pròpia solució. Perquè aleshores entrem en un món o de tecnocràcia, d'experts que tenen solucions per problemes que ja estan fets a la mesura d'aquella solució, o en una, doncs, en una raó instrumental, que és aquella que només s'aplica a allò que instrumentalment podem canviar. Penso que aquí l'espai de la crítica queda anul·lat i, per tant, que només pugui parlar aquell que té una solució per allò que diu ens posa en mans d'intel·ligències bastant limitades. Què passa? Llavors anem a la intel·ligència artificial. Està pensada, que vaja, la intel·ligència artificial, tothom ho ha dit, i els propis inventors de la paraula, que ni és intel·ligent ni és artificial, és a dir, és un procediment, és un conjunt d'algoritmes que processen quantitats massives de dades en un temps impensable per una ment humana. Bueno, està molt bé pel que pugui servir, i està molt bé pel que pugui servir, sobretot si podem qüestionar qui la fa servir, com i des de quines arquitectures empresarials, econòmiques i legals. Això són assumptes humans, això són assumptes socials i això són assumptes polítics. Si fem de la intel·ligència artificial un assumpte, no només una solució o una eina, sinó un assumpte cultural, social i polític, podrem fer que passin amb ella o amb allò, perquè penso que no l'hem de personalitzar, no l'hem d'antropomorfitzar, sinó que és això, és un repertori de càlculs que podem fer servir per moltes coses si l'abordem d'aquesta manera. És a dir, la intel·ligència artificial és una qüestió altament política, no dels polítics, sinó de la vida col·lectiva i de les maneres com ens volem pensar a través d'aquestes maneres de tractar amb la realitat. Què hi hem projectat? La gran solució, ja tornem, els grans déus que ens han de venir a salvar, sigui en forma tecnològica o en forma religiosa, una despersonalització, quan darrere hi ha persones, des dels seus empresaris i beneficiaris en termes empresarials i econòmics, fins a totes aquelles persones, milers i milions, que treballen a l'ombra i que són els nous esclaus d'aquestes tecnologies, que són els que fan que aquestes dades no embogeixin o no facin totes les coses que fan per elles soles, no? Que són totes aquestes grans masses de treballadors, no? d'esclaus, de remers, són els remers de les galeres de la intel·ligència artificial. I després la qüestió ambiental. Estem tots molt preocupats amb les qüestions energètiques, ambientals, de contaminació, etc. I en canvi imaginem la intel·ligència artificial des d'aquesta espècie d'iconografia futurista, en què és neta, és transparent, fa llum, els ordinadors no embruten i, per tant, no hi ha cos, no hi ha materialitat de la intel·ligència, perquè venim encara d'aquesta
cultura dualista, en què la ment és immaterial i el cos és orgànic, és físic, es degrada i està totalment separat d'ella. Si integrem aquestes tres dimensions, jo penso que no s'han de tenir, i jo no ho soc gens, actituds tecnòfobes ni de projecció de només de pors cap a les innovacions i cap als canvis que poden venir de l'àmbit tecnològic, però ens els hem de prendre molt seriosament en totes en aquestes tres dimensions. Ara volia, en les preguntes finals, com que hem parlat d'una condició bastant pessimista i bastant angoixant, tot i així, en els llibres et resisteixes a... o contradius tots aquests discursos apocalíptics en el qual no hi ha futur, i per revertir això parles del present, parles d'aquestes oportunitats. Parles, per exemple, de redefinir els sentits de l'emancipació. Què vol dir això? Què vol dir aquesta afirmació? Sí, jo volia dir abans, jo no soc gens pessimista, em puc angoixar com tothom, però no hem de viure des de l'angoixa, que és diferent. No? Ens poden angoixar moltes coses, però convertir l'angoixa en un estat, en l'estat que correspon a l'estat de crisi, és deixar-nos posar en mans d'això que està passant, també a nivell molt concret i quotidià, que és aquesta patologia constant de l'ansietat com a manera d'estar en el món avui, treballant, vivint, fent-nos grans, creixent i veient-nos a nosaltres mateixos. Cal combatre el pessimisme i cal combatre l'angoixa. Com? Doncs precisament en la línia del que deies, entenent que el futur per ell mateix no existeix, sinó que és l'efecte i la conseqüència de les maneres com visquem en el present i com elaborem també els sentits, l'experiència, els llegats, les tradicions, les frustracions dels nostres diversos passats. Per tant, que més que estar mirant endavant, perquè penso que ens hem... Bueno, Plató va encertar moltes coses, no? I una d'elles és la imatge aquesta de la caverna platònica. Tornem a estar com tots quiets mirant endavant cap a unes ombres que projectem nosaltres mateixos. Això que és tan simple d'explicar sembla mentida quantes vegades ho repetim. I en aquests moments estem així, una mica astorats davant d'un... No? Tots mirant en una mateixa direcció, què vindrà, què passarà, no sabem, això ens angoixem, ens fa por, ens entristim, tot aquest pessimisme, tota aquesta queixa, que deixa de ser, acaba sent, en el fons, o sigui, de tan realista, acaba sent molt poc realista. Les catàstrofes del nostre temps són conseqüència de les accions de la història, i amb això jo soc molt materialista. Cal reivindicar això, una possibilitat d'analitzar, aquí ho feu, de moltes maneres possibles, i ho podem fer també, per això l'educació, per això el pensament, per això la cultura, però també la conversa, també el parar i mirar, però no lligats, no, de mans i peus cap a aquesta projecció de les nostres pròpies ombres, sinó on som, què estem vivint, què desitgem, què podem prometre, què no podem prometre, què podem dir, què no podem dir, què no sabem. No? Jo penso que atrevir-se a no saber és tan important com poder saber, i ho hem de poder combinar, perquè si no, només creix la por. I jo penso que el pessimisme i l'angoixa avui estan... el seu principal motor és la por, però també ho és de totes les respostes polítiques perilloses i terribles en les que estan organitzant, que estan gestionant la por del nostre present. Per tant, jo crec molt en aquesta idea que tot futur és l'ombra i la conseqüència d'un present, que cal reaprendre a viure en el present. I el present no és l'aquí i ara del consumisme, no és la immediatesa de l'Instagram, no? Instagram ha encertat molt bé el seu nom, és un conjunt d'instants que el que fan més que reunir la vida és disgregar-la en una col·lecció d'escenes. Estem vivint així, estem consumint així, estem treballant així, estem estimant així, i això fa esclatar la vida, no? Fa esclatar la vida en aquesta mena de conjunt impossible de peces en les que no hi ha present i, per tant, tampoc no hi ha futur. L'aprenentatge del present penso que també és una de les claus per desmuntar aquestes temptacions. I les promeses han d'estar al nostre costat, promeses entre iguals. Com gestionem això de les promeses? La promesa, abans ho deia, és això tan simple i alhora tan complicat, que és poder crear vincle i compromís a partir del que fem, diem o compartim. No cal estar declarant promeses tot el dia, això seria una tonteria, sinó
una mica desafiar, per mi hi ha un desafiament, hi ha una valentia avui que podem fer molt propera en els nostres contextos d'experiència, de professió, de pensament, de feina i de vida, que és deixar d'estar en mans d'aquesta mena de resignació de jo no puc prometre res, com que jo no sé què passarà, què vols que et digui, anem veient, sí, anem veient. La vida és anar veient, la vida és anar deixant que passi allò que no sabem, però no des de la resignació de posar-se en mans del destí que ens escriuen uns altres i que ens calculen uns altres i que ens programen uns altres. Per mi, diguéssim, més que l'optimisme, que no sé molt bé de què serveix, reivindicaria certa valentia. I la valentia no és èpica, no és ara tornar a buscar herois o buscar relats no, grandiloquents. No, realment la valentia és desitjar, és poder dir que allò que desitgem podem fer que passi. I si no passa, doncs respondre en aquest fracàs o en aquesta impossibilitat. És poder pensar que la lluita no és una història del passat, les lluites socials, col·lectives, però també personals, no són allò que altres van fer i que només pot ser explicat com l'herència d'una derrota. Les lluites es tornen a fer, les revolucions es tornen a fer i la vida es torna a fer. I aquí penso que també hi ha una actitud no només d'això de desafiament i de valentia, sinó de justícia. Qui som nosaltres avui per dir que el món s'ha acabat, per dir-ho ràpid, que no hi ha futur? Què en sabem, no? També atrevim-nos a no saber, però no per desresponsabilitzar-nos, sinó per deixar pas. Jo penso que les millors lluites són les que no acabarem nosaltres, perquè el temps no és nostre, però nostre no vull dir només de nosaltres aquí, ara i avui, sinó de ningú que hagi viscut en el món mai, no? I aquest messianisme, a vegades, no? Que hi ha hagut generacions que han tingut un messianisme salvador, perquè doncs han viscut en èpoques històriques d'obertura de possibilitats, de canvis grans en termes amplis, ideològics, polítics, i ells han salvat el món per nosaltres per sempre. Això són les generacions que han pogut fer doncs, èpoques de canvis importants. Però moltes vegades també hi ha un messianisme invers, que penso que és el que estem exercint ara moltes vegades des dels discursos públics nosaltres, que és el de dir a tothom que això s'ha acabat, no? Que la partida s'ha acabat i que res del que havia de ser no ha estat. Qui som nosaltres per dir això, no? Fer justícia al món per mi també penso que és deixar que altres el canviïn, el refacin i el combatin en direccions que evidentment no tenim per què dominar ni controlar ni saber, sinó acompanyar, aprendre i escoltar, que penso que també és una cosa que des dels espais de la crítica fan molta falta. I per acabar, una metàfora que fas al final del llibre, la il·lustració radical, diu que hem de ser com unes teixidores insubmises, que són incrèdules i confiades alhora. Què vol dir aquesta metàfora? Per on comencem? Sí, és una paradoxa, aquesta relació entre incredulitat i confiança, que penso que és important de poder fer possible. Incrèdules per què? Doncs precisament perquè hi ha tota aquesta obvietat, tot aquest dogmatisme de l'apocalipsi, del pessimisme, dels temps foscos, que ens estem creient molt ràpidament, perquè ens l'estem creient, abans dèiem potser és perquè ens descansa, potser perquè hi ha un punt de rendició que s'expressa a través d'aquests discursos, però aleshores hi ha també tota una traducció política de com ens creiem molt ràpidament solucions fàcils, siguin tecnològiques, polítiques, nous partits que sembla que, no, que ens netejaran la societat de tot allò que ens ha de posar en perill. És a dir, hi ha una credulitat que ven molt fàcilment, ja sigui la por, ja sigui la solució, i en aquest sentit incredulitat per desmuntar tots aquests règims de discurs i d'acció. I confiança en què? Confiança en que d'allò que no sabem com resoldre, d'allò que potser no és fàcil de fer, d'allò que cal tornar a aprendre, està a les nostres, i aquí ho dic en plural i en col·lectiu, a les nostres mans de reaprendre-ho, de tornar-ho a fer i de, no, i de tornar a crear. Aleshores, confiar què és? Que és un verb molt bonic, no? Perquè confiar en realitat és saber i no saber alhora. Allò que dèiem abans, no? Hem de poder saber,
analitzar, aprendre, tenir dades, conèixer, podent no saber tot el que passarà, totes les conseqüències que té, tot allò que sabem, és a dir, saber i no saber, i això és la qüestió, de, per mi també, clau de l'aprenentatge i de l'educació, ha de poder donar-se alhora. I la confiança és allà on això es transforma en una relació possible. Si tu confies en algú, és perquè no necessites saber-ho tot d'aquella persona. Si tu confies en una institució, és perquè no cal estar fiscalitzant, encara que s'hagi de rendir comptes, però cal no, hi ha una estructura de la confiança. Si confiem en les institucions polítiques de la nostra societat, cosa que no passa en aquests moments, és perquè hi ha una part del que no sabem no, que està passant, que considerem que està en bones mans. Per tant, confiar és poder-nos relacionar amb el que no sabem dels altres i amb el que no sabem del nostre context. Avui és molt difícil, tot, perquè, com dèiem, tot el que no sabem és sinònim d'algun perill, d'algun engany, d'alguna estafa o d'alguna amenaça. Doncs treballem en aquesta ombra, no? Pensem-nos des d'aquesta ombra i atrevim-nos a fer que tot allò que no sabem dels altres sigui un espai de confiança i no d'amenaça. Marina Arcés, moltes gràcies. Gràcies a tu.